Què tal? Molt bé. El Diamante, una pastisseria emblemàtica de Ciutadella que crec que fa molt d'anys que està en marxa, no? Mira, just dia 30 de novembre d'aquest any farà 85 anys que es va fundar. Déu-n'hi-do. Segur que amb 85 anys vol dir que hi ha hagut diverses generacions, no sé si de familiars teus, tots, que han duit aquesta... Sí, tots han sigut familiars i bueno, jo estic començant la quarta generació. Tu ets molt jove, o no? 24 anys. Déu-n'hi-do. Supos que si amb 24 anys has decidit dedicar-te en el món de la restauració, supos que és perquè precisament et ve de família, no? Sí, mira, hi va haver l'oportunitat, m'ha cridat l'atenció i vam apostar per això. Molt bé. Què podem trobar quan venim aquí al Diamante a comprar? Sí, bé, la nostra proposta és un poc el que vos has posat a les vitrines. Tenim una part més moderna, tenim una part de xocolateria i una part més tradicional, a part de la bolleria clàssica de la tenda i menorquina, que també fem diàriament. Entenc que jugau un poc en el que és la rebosteria de tota la vida de Menorca, amb els típics postres, un poc seguint tan jove com ets, amb innovació, no? Sí, li hem donat diverses voltes a diverses propostes i a dia d'avui tenim això, tenim una proposta molt més fresca, més novedosa en les tècniques i les tendències que a dia d'avui surten, i tenim una vitrina que podríem dir que bastant tancada en clau, que tenim els clàssics i si s'ha de fer qualque cosa es millorarà, però ja estan apostant fort. Bé, jo he vingut aquí avui a viure una experiència, bé, això d'aquests pastissos, ben que portem més les mans. Què me proposes? Què és el que podem fer? Bueno, una cosa molt reconeguda d'aquí de la pastisseria és la merenga. Si vols, podem adaptar la merenga, podem jugar un poc en la merenga, en fer una cosa amb un producte tradicional i amb un producte més modern. Podem fer merenga moderna, sí? Bueno, la merenga és la merenga. Emprarem la mateixa tècnica, però l'aplicació que li donarem sí que serà en una base tradicional i en una base un poc més lleugera, un poc més moderna. Vinga, anem a descobrir-ho, que m'ho mor de ganes de fer aquesta merenga. Passau.